Claro, un momento, durant un. Yo porque no llevo el programa, pero si te hago salir un señor aquí que sabe las copas de Europa que habéis ganado, las que habéis robado, las que habéis ganado, ja sé qui és el senyor que diu. pues es mirar lo que habéis ganado y lo que no habéis ganado. Oye, un momentet, abans que surti el Luismi, que suposo que et refereixes al Quim Molins. ¡Hombre! Venga, que ha vingut avui l'espectador en joc, ha vingut amb la dona. Bueno, per això, perquè quan va veure això la senyora no estava gaire segura on venia. Diverteix? Pateixes quan ve el Quim al programa o no? Sí, pateixo una miqueta. Pateixes per la seva salut? Sí. Quim, quantes copes d'Europa has robat? Digues, Quim, digues. 5 directes. 5 directes. Les 5 primeres són alineació indeguda de Di Stéfano. Què són? La setena també, la setena, gol de Mijatovic de fora de joc. La sisena és vàlida. Pero la Dobrevos, ¿cómo la catalogamos? No, és bona pel Barça. Sisplau, respecteu els espectadors. Avui aquí Molins ve d'espectadors. Silenci, sisplau. Però hi ha algun robatori que sigui així més explícit que el de Di Stéfano? El de fora de joc del Mijatovic, però després ja el següent, la que van guanyar a València, jo ni la vaig veure, però suposo que deu ser bona, i la de la potra del gol de Zidane contra la Real Sociedad. Les 5 primeres venen de com van fitxar a Di Stéfano i van començar a agafar... Momentet, sisplau, Alberto, que estàs per pesat. favor. I que van començar a omplir l'equip amb internacionals, mentre la resta d'equips jugaven a l'Inter de Frankfurt, a l'Inter de Milà, a l'Estat de Rennes, tots aquests jugaven amb jugadors nacionals. El Madrid jugava amb estrangers i els altres no. Amb molts més... No és amb més, amb molts més estrangers. O sigui, no és amb més, amb molts més. Amb 5, 6 estrangers jugant contra... A l'Estat de Rennes jugaven tots de francesos. La competició estava adulterada. Completament, com algun cop havia dit, el trofeu Carranza tenia més prestigi que les primeres copes d'Europa. El trofeu Carranza més prestigi que les primeres copes d'Europa. Que les primeres. Aviam, que aquí tinc uns comentius. David. L'Anna mirant com dient, no sé si creure... No, jo me'l crec. Sí, te'l creus? Sí. Què et sembla el programa? Molt bé. Sí?